Y evidentemente hay unas lenguas que no todas se llaman igual en la zona del Aragón Oriental y otras que todas no se llaman igual en la zona de los Pirineos y Prepirineos. Y por lo tanto defendemos que estas lenguas son inequívocamente aragonesas y lo que no queremos es que se confundan con otras lenguas. Nosaltres el que no farem és una ingerència en el que són les competències del govern autònom aragonès. Seria el mateix si algú des d'una altra comunitat autònoma pretengués interferir sobre les lleis que es fan en el Parlament de Catalunya, sobre els acords que el govern de Catalunya pren d'acord amb el seu autogovern.